E Andreu, anem bé? He vist, sí, no? He vist cartell de direcció Lió. Lió? Uh-huh. És això, no? Anem a la... Estem a la A54. Lió, uh-huh. París, Londres, Reus. Sí, però és que el navegador surt fins a Londres, no hi ha problema, però és que després se'm perd. Saps? Arriba. Vols a Londres? Sempre. Tota la vida. Bueno, ja preguntem a Londres, no? Sí, preguntem a Londres.